Marcel Solivella, 28 de desembre de 1980. Tens parella? No? El vols conèixer? Vols saber coses d'ell? Vols ser la seva companya? Envia un missatge en directe. És molt fàcil. Per contactar amb el Marcel, tan sols has d'escriure flirt.espai i el missatge que vulguis al 69 91 96 51 6. És tan tímid que no parla con las donas, no se acorta. A continuación, una bella canzoneta. Él no tenía iniciativa, él siempre andaba alrededor de los demás.